4, 3, 2, 1, top. It's been a whole year, my nigga. Let's not front. It's my year, my nigga. I'm here to fuck up your whole career, my nigga. Don't play dumb, dummy. You know what's the deal, my nigga. Parlant. Molt bon dia a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts a Res és el que sembla. Shimmy, shimmy, y'all niggas get no applause. I'm looking like wealth, so mommy want a menage. Y'all niggas really hating, get off my dick and my balls. Me ha matado Paul porque he comido un animal. Que tú eres su padre, joder. Entiéndelo ya o me volverás loco. Chinea es un corto que salió muy bien. Solo de pensarlo me dan ganas de vomitar. La sangre era muy realista. Estamos todos confinados en casa, aburridos. Bueno, vaig a fer un vídeo en català. Així que us interessa el contingut en català. Enfortir i promocionar el català a internet és l'objectiu de la plataforma que acaba de néixer, Canal Malaya. Canal Malaya acumula actualment més de 6 minuts de contingut en català o per l'ocasió. Què és el que voleu, això? 9 virgilis sobre 10. M'he follat a 800 dones. No us fieu mai d'un youtuber, no us fieu mai d'un centennial. Que ha radiat de fons el meu estany. També volen incentivar la producció de més peces audiovisuals en català, sobretot entre els joves. Hola, sóc el Marc Lassan. Faig contingut en català, encara que parlo més castellà que un espanyol. Ei, Corpo, dona'm feina. Què passa, oients experts? Aquí Marc Lassan des de l'estudi 1 de casa meva. Cas d'ell. Sant tornem amb aquesta secció. Salta la sorpresa en les gaunes. Comencem per aquí, no tinc Twitter. Què és un DHC? Tio, Chobola, 23 Jordan, joder. Rodalies en flames. Eric Castells, què tal? Eric Castells, què tal? Marc Lassan. Marc Lassan, molt bé. Quins tuits faria jo, que em quedo sense material. Pamalc, tio. Marc Lassan. Imbècil. Ens agrada molt el teu nebot. I el Marc Lassan. El Marc, home, clar.